Continuem en directe i tenim al nostre plató a Marisa Saavedra, diputada nacional d'Unides Podem per la província de Castelló. Marisa, bon any. Bon any, bon dia, bon any. I gràcies per convidar-nos. Bon de tot i bé que vingues a estar una temporada, per dir, o l'inici del curs, que també per a vosaltres, bueno, pues esta tercera ja legislatura del govern de coalició. Volíem començar per agrair caiguts, però te demane primer que res un balanç d'estos 3 anys i dels reptes que mos queden. Sí. Pues sí, en estos dies s'han acomplit els 3 anys de la constitució d'aquest govern de coalició i, bueno, 3 anys d'una legislatura ben difícil, no cal recordar-ho, no?, quasi. Bueno, pues a les poques setmanes de constituir-se aquest govern va començar una pandèmia mundial. Hem patit, pues bueno, les danes estes, el volcán, ara una crisi d'inflació, i bueno, ha sigut una legislatura difícil. Jo quan recorde aquests moments de tanta il·lusió, no?, en un acord de coalició que complir i en tantes ganes de fer aquestes polítiques, no?, transformadores, pues bueno, este govern i bueno, la legislatura i des del Congrés hem hagut de fer front a crisis molt greus i bueno, nosaltres estem satisfetes, no del tot, sempre, evidentment, som una força minoritària al govern i sempre voldríem, no sempre estem espentant a polítiques més valents i diem, tenim coses per davant, el que queda legislatura, però estem relativament satisfetes perquè aquest govern ha fet front a totes aquestes crisis d'una manera realment molt diferent a la crisi anterior. En la crisi financera jo crec que la gent recordarà que el govern de Rajoy va deixar caure les empreses, va deixar caure l'ocupació, tenien 6 milions de gent de persones aturades i van fer polítiques neoliberals de retallades. Aquest govern ha fet front en les seues limitacions a aquestes crisis sense precedent, protegint l'activitat econòmica, les empreses, en els ERTEs, protegint l'ocupació, en protecció social, en més despesa social per protegir a la població. I també cal recordar que una legislatura en una oposició, en la pitjor oposició d'aquesta situació de crisi, perquè jo vull recordar que tenim aquesta oposició en aquests tics colpistes que estos dies estem veient molt, no?, d'esta dreta i ultradreta que si no guanyen ells les eleccions comencen a acusar ja d'il·legítim al govern des del primer minut. Era un govern il·legítim, dient ells, uns ocupes del poder i una oposició que s'ha dedicat durant tota aquesta legislatura de tanta crisi a voler aprofitar aquestes crisis i el patiment de la gent per medrar i recuperar el poder. No ha tingut més objectiu que això. I jo recordar que han votat que no a totes les mesures que han sostingut l'economia, l'ocupació, la protecció social a la gent en situacions tan greus, totes les mesures s'han tret en el vot en contra de la dreta, del Partit Popular, que fins i tot recordem que va estar en Europa demanant que no vingueren els fons europeus aquí a Espanya, de manera que en aquesta situació tan difícil i en aquesta oposició tan irresponsable pensé que s'ha fet un bon treball en una situació molt difícil d'avanços en drets socials i en protecció, però ojalà ara les coses vagin millorant i el que queda de legislatura d'este any puguem avançar encara més en els objectius que tenien de legislatura i l'acord de coalició, no? Esteu satisfets dels acords o dels plantejaments que teníeu o de les línies que no aneu a creuar des d'Unides Podem i que finalment han eixit en decrets lleis o en lleis? Nosaltres mai estem satisfets del tot, això és òbvio perquè nosaltres som una força minoritària, però mira, sí que n'hi ha una satisfacció, vaig a dir, en el sentit que nosaltres, jo sempre recorde, som un 10% dels escons al Congrés i en això i en la força que ens ha donat l'entrar a formar part del govern de coalició, algo que tant va costar i tantes repeticions electorals, hem aconseguit moltes mesures que jo crec que molta gent reconeixerà, com dirien, les que nosaltres pensem que moltes mesures que són de les que més valora molta gent són les que hem espentat des d'Unides Podem, des dels ERTEs
el salari mínim interprofessional, que ha pujat més del 36% en estos anys, l'ingrés mínim vital, que se té que millorar, però ha sigut un pas endavant per aquest país important, moltes mesures, en fi, d'ajudes directes a molts sectors en aquestes situacions de crisi tan greu, de manera que, bueno, pues, per exemple, el límit una mesura importantíssima ja des de la pandèmia i ara en aquesta situació, el tema del límit a la pujada del lloguer. Jo crec que tot el món valora, i això n'hi ha que recordar, que va ser una insistència nostra, el que n'hi ha un límit del 2% de pujada dels preus de lloguer, que si hagueren pujat en relació a la inflació, tindrien moltes famílies ara ofegades. La situació és difícil en l'habitatge i tenim que avançar molt, però aquest límit del 2% pues és una qüestió en la que vam insistir molt. I també una línia nostra molt important és la de la justícia fiscal. Sempre que he vingut així també he parlat, la qüestió de que és risc, de que les grans fortunes, les grans empreses i grans corporacions que estan guanyant molt i guanyant més en aquestes crisis, pues han de pagar més impostos, han de pagar impostos. Nosaltres no volem empobrir a ningú ric, el que volem és que aporten i que paguen impostos, perquè els serveis públics se sostenen els impostos. I bueno, pues hem avançat en justícia fiscal, tot el que volem nosaltres no, i nosaltres volem que siguin mesures estructurals, però sí que s'han pres mesures ara per als pressupostos de 2023 i les mesures de cara a l'atendre aquesta crisi d'inflació, per la qual s'han posat impostos que són temporals, nosaltres volem que siguin de continuïtat. Impostos temporals a les grans empreses energètiques, a les elèctriques, als bancs i a les grans fortunes, que fins ara en molts casos podien pagar un 1%, perquè tenen molts sistemes d'elusió fiscal, de manera que hem avançat molt en justícia fiscal i en això estem molt satisfetes de la nostra espenta i continuarem treballant perquè la justícia fiscal és essencial per a que funcioni un país i els serveis públics, de manera que moltes d'aquestes coses les hem impulsades, estem contentes, però continuem perquè tenim que aprofundir més i en aquestes mesures que siguin estructurals, no? En la inflació disparada, Marisa, hi haurà un moment que tornem a preus, a béns a consum de primera necessitat a uns preus raonables com teníem fa sols un any? Bueno, jo crec que tot el món sap que aquesta situació inflacionista horrible, terrible, pues respon a la guerra en Ucrània, a la invasió d'Ucrània i la guerra conseqüent, una guerra que nosaltres vam clamar junt a altres forces progressistes de la resta d'Europa, que se tenia que haver evitat. Confiem, nosaltres sempre estem insistint en que se té que arribar a... Aquesta guerra s'ha d'acabar i s'ha d'arribar a una negociació. Però, aquesta situació d'inflació està fent pols l'economia, jo anava a dir a Europa, però a tot el món. Sí, però és l'economia mundial, però és que sobretot l'economia domèstica. I també de moltes empreses, i xicoteta empreses, autònoms, està sent un desastre per a les economies. Jo vull recordar que, no podem mai treure pit d'aquestes situacions, però jo vull recordar que tenim la inflació d'aquest moment en Espanya més baixa que la resta d'Europa i els preus de l'electricitat més baixos que en Europa. Això n'hi ha que dir-ho perquè com tenim de vegades una oposició o moltes vegades mitjans de comunicació fins i tot que se fan eco d'auguris catastrofistes, en una situació que realment és difícil, ho sabem, i que la gent està patint. Però jo entenc que no poden comparar els sous en Espanya ni la congelació. No, però que nosaltres sabem que la inflació... Els salaris des de fa anys que no pugen. No, ho sé. Però jo en això diria, no poden treure pit, però hem de recordar, és molt important que recordem que en Europa, com aquests són percentatges, afecta de manera molt greu també a les economies d'altres països, en Espanya tenim la més baixa d'Europa perquè han pres mesures com el tope al gas, han pres mesures que ara en Europa estan prenent nota, mesures que van proposar Unides Podem inicialment i fins i tot la part socialista del govern i tota l'oposició van dir en trompa que és que nosaltres no sabíem governar, que som uns utòpics, que som uns no sé què, i que s'han pres i en Europa estan prenent nota. Però més enllà d'això, la situació jo sé que és de dificultat. La setmana, crec que fa 2 setmanes, el govern va fer públiques algunes mesures per fer front a aquesta situació d'inflació que tenen que veure en el tope que jo havia dit del lloguer, ajudes directes a sectors que tenen que veure en la ceràmica, que tenen que veure en sectors com la pesca o els agricultors, que tenen
més gasto, no?, en la producció, anem a dir, per el tema de l'energia, ajudes a les famílies, ajudes directes al sector, bueno, ja ho he dit, lo de les ajudes als sectors, i moltes mesures que són per fer front a aquesta situació crítica que està passant en tota Europa, ho recordo altra vegada. Són suficients? Doncs clar, tot el món dirà, no és suficient. Continuem treballant. En algunes coses nosaltres haguérem volgut mesures més valents, per exemple, és públic. Nosaltres havíem plantejat que s'havia de posar límits a la pujada de les hipoteques. En aquestes mesures tan boges que estan prenent des del Banc Central Europeu, que no resolen la situació, i és pujar els tipus d'interès, són mesures suïcides, ho hem dit molt clarament des de la nostra formació, i bueno, estan suposant un entrebanc molt greu a l'economia de les famílies. Nosaltres, Unides Podem, s'ha publicat per totes les vies, van treballar fins a l'últim moment en aquestes mesures anticrisi, per incloure també un tope a la pujada dels tipus d'interès i de les hipoteques. Això no hem aconseguit, però continuem treballant en això perquè és importantíssim i, efectivament, este govern no té un altre objecte que l'estar treballant per sostindre l'economia. Hem demostrat en la crisi pandèmica, on realment va haver un paro econòmic, se podia haver enfonsat tota l'economia si s'hagueren fet les mesures que va fer el PP en la crisi anterior, i més en un país en tant de turisme, depenent d'aquesta situació. L'economia s'havia recuperat ja a límits, a uns nivells econòmics i d'empleo i de recuperació d'empleo, no? Abans d'esta crisi de la inflació, no, volia dir que després de... M'estic explicant fatal. Sí, després de la Covid estaven recuperant-nos i a les poques setmanes va començar aquesta crisi que és terrible, no? De manera que, bueno, sí, continuem treballant, sabem de la situació, de molta dificultat, de molta gent, però jo crec que estem prenent mesures importants. Jo crec que també la pujada, per exemple, de les pensions a 8,5%, això és una mesura històrica, però bueno, nosaltres hem treballat molt també per això, perquè és importantíssim que pugen les pensions a nivell d'una inflació tremenda, el salari mínim interprofessional, de manera que continuem. N'hi ha pujades també extraordinàries d'un 15% en les pensions mínimes i el salari mínim vital, l'ingrés mínim vital. Vull dir, estan prenent mesures. Tu dius, tornarem als preus? Doncs, bueno, tot depèn. Estem parlant d'un panorama internacional que és crític i n'hi ha moltes incerteses i que, bueno, també depèn molt d'aquesta guerra, que s'acabi la guerra. T'ho dic perquè netejant un bosso estos Nadals, pues això que estàs guardant roba i estàs traient paperets, me vaig traure un tiquet del súper i tenia el litre en el mes de març de l'any passat, l'oli de girasol 0,90 i ara no el trobes a menys de 2,30. Clar. Que és una barbaritat per a qualsevol família, per a qualsevol hogar. Així, bueno, sí, menys torrat, que no passa res, és molt més sa, però per a l'hostaleria i per a... No, és una situació crítica en la que també cal recordar algunes coses, que quan diem, no, és que tot el món està patint, tots els sectors estan patint, n'hi ha que recordar de seguida que no és així, perquè les economies familiars, domèstiques, xicotetes empreses, autònoms, estem prenent mesures perquè ho estan patint molt, però resulta que, jo crec que ho sap tot el món, que n'hi ha grans empreses que estan, no sé si dir forrant-se directament o què, no? Però bueno... Tenen comptes de resultats amb beneficis molt més elevats que absolutament, de l'anterior crisi i de la pandèmia i d'això, s'estan tenint beneficis espectaculars. I això no ho podem consentir. De manera que nosaltres, bé, ara s'han pres mesures anticrisis que tenen que veure la baixada al màxim, coses que se poden fer immediates per part del govern, la baixada de l'IVA, etc., ja ho sap tot el món, de manera que això està forçant d'alguna manera una baixada de preus, que algo s'està notant, però clar, si això no aconseguim que vagi al preu final al consumidor i les grans empreses ho traslladen, o les grans línies de cadenes de distribució ho traslladen al consumidor, estem en res, de manera que ahir estem treballant moltíssim, sí, de manera molt seriosa, per a que se prenguen mesures de control i d'inspecció per a evitar-ho. I se té que penalitzar, i ja s'ha anunciat per part del govern que serà així, mesures de penalització perquè les grans cadenes comercialitzadores no puguen repercutir la baixada de l'IVA en el preu final, perquè això seria realment una estafa i és penalitzable, de manera que en això també estem treballant, perquè aquí se trata de beneficiar al sector que més està patint i avançar en aquest augment d'impostos en relació als beneficis de les grans empreses, les grans corporacions que estan fent negoci en la crisi.
L'hivern, per sort, no ha arribat encara, podríem dir-ho així, en tota la seva crudesa que s'esperava, no sols a Europa, sinó també al nostre país. Reducció del preu del gas, però, sin embargo, la llum continua en uns índexs prou elevats. Teniu propostes per a que, o voldríeu negociar amb els vostres socis de govern en el Partit Socialista, noves accions per a aquest mes de gener? A veure, ahí estem en el tema del preu de la llum. Recorde altra vegada que en aquesta situació difícil la llum que paguem és la més baixa de tota Europa. Convida a la gent que busque les dades, se troba molt fàcilment en internet, és la més baixa d'Europa, però continua passant el que tu estàs dient, de la dificultat. Ahí, en aquesta qüestió que té que veure en el tema del gas i la qüestió de la guerra, i qüestions estratègiques i d'energia a nivell mundial, en aquesta qüestió nosaltres també insistís del que estava parlant abans, del control del preu de com s'establís el preu de l'electricitat, que és el que se carrega ahí, i aquesta qüestió, a més, en l'acord de govern ja estava i se plantejament de canviar l'estructura del rebut de la llum, de manera que no se beneficia de manera tan tremenda les elèctriques, que estan tenint beneficis espectaculars. Quan més crisi, més ingressos tenen. Està aquesta qüestió del preu de l'estructura del rebut, i està també la qüestió dels impostos. El Partit Socialista ha insistit en que este impost a les elèctriques, que ja ho van traure vinculat als pressupostos de 2023, és temporal. Nosaltres pensem que no ha de ser temporal i que, a més, se té que anar revisant en funció de la situació de l'augment dels preus de l'electricitat, perquè no és possible que s'estiga ofegant l'economia de les famílies o de les xicotetes empreses i que estiguen augmentant la seva compte de resultats les grans empreses. Està en estos últims mesos també el sector del taulell, importantíssim en la província de Castelló, una situació molt delicada. Hem rebut amb optimisme les mesures que planteja el govern central, però també des de la patronal marcaven que tal vegada no siguen suficients, perquè hi ha moltes empreses que ja han entrat en aquestes parades tècniques, en aquests ERTEs, i la recuperació de tota la producció com abans de la pandèmia i després la nova recuperació. És que, clar, com tu dies antes, estem en una muntanya russa, una darrere l'altra. Depenent de molts factors internacionals, i nosaltres ara podem parlar de la incidència política que nosaltres podem fer més a prop. A veure, és un sector gas intensiu, la rajola, la ceràmica, i per altra banda té molt de pes en l'economia a Castelló, amb la qual una tercera part dels empleos a Castelló depenen d'esta indústria, de manera que hem treballat molt, i en particular des de la nostra formació política, a nivell, recorde, també del govern del Botànic i a nivell del govern central i al Congrés, per avançar en aquestes ajudes i perquè foren els més pronte possible, perquè sabem que és una situació que no pot esperar. Ja durant la pandèmia anterior també recorde que va haver i se sostén d'esta economia en els diners públics, d'una manera que no s'havia fet mai. Vull recordar que la crisi financera anterior no era la dels ERTEs, era la dels ERES, i tot el món sap com se van tancar. El Partit Popular va deixar caure les empreses i va deixar caure l'ocupació. En aquest cas, ja en la crisi anterior de la pandèmia, i ara, gràcies a aquest govern, els ERTEs estan sostenint l'economia, però, clar, sabem també que tenen una repercussió per a la gent treballadora. De manera que, a més, sabem que no és la solució, que si les empreses no atenen a les demandes, al mercat internacional perdran quota de mercat. De manera que hem treballat molt perquè aquestes ajudes siguin efectives ja, han de ser efectives ja, les ajudes directes als sectors. També s'ha fet una inversió importantíssima també dels fons europeus i a nivell del govern del Botànic en la investigació i el treball per a la substitució del gas. Se tenen que buscar una font alternativa energètica, i en això s'està treballant ja des de fa temps, i en els fons europeus s'està treballant molt per aquesta qüestió. I esperem que pront siguin efectives aquestes ajudes directes per a compensar el major gasto del gas, perquè els ERTEs no són la solució en aquest sentit que diem. Però hem de continuar aprofundint, aquí no s'ha tancat res. En funció de l'evolució econòmica se tindran que continuar sostenint este sector, perquè és l'ocupació d'una part important de la ciutadania de Castelló. Estem treballant molt seriosament en això.
Marisa, se mos està esgotant el temps per un dels assumptes que volien tractar o conèixer la teua opinió, encara que el dia que se va alçar, que se va traure de la via pública la creu dels caiguts i se va fer càrrec per part de la diòcesi de Gorbe-Castelló com un símbol religiós i s'ha instal·lat en una altra ubicació. Vam veure i vam tindre a companys d'Unides Podem de la ciutat de Castelló en representació de l'entitat. No sé quina seria la teua opinió per part podríem dir, de la corporació municipal, satisfacció perquè hi ha un símbol d'un passat i sobretot d'unes lleis que se tenen que complir, i aquesta és la Creu dels Caiguts en el catàleg dels vestigis franquistes, ja ha sigut treta d'un lloc públic com és el Parc Ribalta i que finalment ja serà això, un parc, un lloc on la botànica i la vida se trobarà pas. Clar, el valorem efectivament com un pas molt positiu endavant, un pas més, un pas que ha tardat molt i que s'ha fet en aquesta retirada d'esta creu franquista de l'espai públic en compliment de la llei del 2017 de memòria democràtica. Més enllà de que molta gent estigui intoxicant i estiguen fent acusacions absolutament falses de guerra civilismes i de coses per l'estil, estem parlant d'un compliment d'una llei que té tot el sentit del món en un país on existeixen encara vestigis franquistes com aquest, que són d'homenatge a una dictadura sangrienta, una dictadura que va massacrar a una part de la ciutadania. És una ofensa terrible a les víctimes del franquisme, que encara queden molt vestigis d'aquests franquistes en l'espai públic. S'han anat retirant. De manera que això és un pas en el sentit d'una major justícia, de la convivència i de que la democràcia, els valors democràtics siguin els que imperen en aquesta societat. No se pot sentir, i jo recordo que en la resta d'Europa això és impensable, que existisquen encara llocs que siguin realment d'homenatge, de recordatori i de memòria d'una dictadura que assassina, n'hi ha que dir-ho així. De manera que és molt important que els passos que s'estan donant per els governs progressistes a nivell la llei de memòria democràtica, que així recentment a nivell estatal, l'anterior a nivell autonòmic, i el treball que s'ha fet aquí a nivell de la corporació municipal, també un govern progressista, han donat passos en aquest sentit. Aquest del Ribalta, de la creu aquesta, és molt important, i jo crec que per a pensar el simbolisme, com diríem, per tindre la mesura del simbolisme que té aquesta creu, que no és una creu cristiana. Jo sóc una persona cristiana i jo tinc claríssim, i molta gent creient, tenim claríssim que aquest no és un símbol cristià, un símbol cristià que simbolitza l'amor o la concòrdia, la convivència. No té res que veure en aquests monuments feixistes que no va erigir l'Església, no va erigir cap confessió religiosa, la va erigir les autoritats franquistes del moment. De manera que, i de fet, qui se concentrava ahir el 20N o quan tingueren a bé, qui se concentrava ahir per fer recordatori de la dictadura, eren l'extrema dreta, que és la que en aquest moment, de manera lamentable, ha insultat a representants de la ciutadania, els representants municipals els va insultar i amenaçar mentre estaven fent aquest gest de retirar aquest monument en compliment de la llei. De manera que, la ultradreta està en aquesta situació com diríem, en aquesta actitud que parlen de guerra civilisme, està en aquesta situació de bronca, d'insult, d'amenaça. I, per relacionar-ho amb tot el que estàvem dient anteriorment, te diria que mentre n'hi ha una dreta que està abroncant, que està crispant, que es dedica a insultar, que no té cap proposta, i que està manipulant i mentint fins i tot per voler tombar a aquests governs progressistes en tots els àmbits, aquí tenim forces progressistes que estan treballant en el sentit d'avançar, en aquest cas d'aprofundiment democràtic i també de justícia social i d'igualtat. Queda molta feina per fer, però ahí estem.
Marisa, moltíssimes gràcies per estar una vegada més. Mos veiem prompte i parlarem de política nacional i internacional perquè la situació, no mos hem adentrat en la situació que està patint Brasil en les últimes hores i la tensió que està generant i les declaracions que hem vist per part de molts mandataris nacionals i internacionals per la preocupació del que tu dius d'esta crispació que hi ha per tal vegada la polaritat tan gran que hi ha en aquests moments en la societat. I la crispació, que és una estratègia política de la dreta, no ho oblidem, no és una qüestió espontània. És una estratègia política de la dreta i la ultradreta, però ahí estem. Mos veiem pronte. Gràcies, Marisa, per estar una vegada més amb nosaltres. Nosaltres fem una xicoteta pausa per a la publicitat i tornem a la nostra secció del col·lectiu HLTBI. Ui, que malament ho he dit.